es tornen a torbar 3 mesos més, fins a mitjans de febrer. El Consell assegura que les plogudes han endarrerit els terminis d'execució. Però no és l'únic retard. També s'està en espera de saber definitivament què passarà amb les rotondes a mig construir entre Maó, Maó i Aleo. El Consell de Menorca va anunciar a mitjans d'estiu que s'allargava 2 mesos el termini per enllestir les obres de millora de la carretera general entre Ferreries i Ciutadella. Una pròrroga motivada per la decisió que les obres afectessin la circulació al mínim possible durant l'estiu. Però el termini s'ha acabat dia 19 de novembre i, com a mínim, en una part d'aquest tram, és molt improbable que s'hi arribi a temps. Som en el punt del tram entre Ferreries i Ciutadella, on les obres van més endarrerides. De fet, com es pot veure, aquí ni tan sols ha començat. Però aquest indret té una peculiaritat. I és que hi ha un litigi pendent entre la propietat d'aquest centre comercial i el Consell pel preu de l'expropiació de part d'aquest aparcament per eixamplar la via. Però ja fa més de 4 mesos que la justícia va dictaminar que les obres podien continuar independentment del que es decidís sobre el preu d'aquesta expropiació. Si en aquest punt no es complirà el termini previst, tampoc s'està complint el calendari que va donar el mateix Consell pel que fa a les rotondes a mig construir de Rafal Rubí, l'Argentina. En el primer cas, fa un mes que el Departament de Mobilitat hauria d'haver presentat a instàncies del de Cultura un informe per quantificar el cost de la demolició i la proposta per fer-hi una rotonda a nivell. El que ens ha de preocupar és que és una obra de creïm de mínims perquè no resol els problemes de seguretat que necessitem resoldre. Seguim tinguent giros a l'esquerra i crec que no feim en band. Pel que fa a la rotonda mig construïda a l'Argentina, ja fa més d'un any que la Comissió Balear de Medi Ambient va avalar l'esbocament de l'estructura a doble nivell, però de moment tampoc no s'hi ha actuat.